Quants viatjarem amb el Barça al pròxim partit? 10.000? 15.000? D'això res, amb Catalunya Ràdio hi estarem tots. Una emissora sense cadenes per estar tots plegats amb el Barça i amb tots els equips catalans. Catalunya Ràdio, l'única FM que arriba i uneix tot Catalunya. Catalunya. El gran estadi de tot Catalunya.